Avui farem un recorregut per alguns dels museus i col·leccions privades de la nostra ciutat i província, tot cercant obres dels artistes més importants de la història universal. Així que us proposo un repte, sobretot si considereu que l'enunciat del vídeo és un xic presumptuós i exagerat. Barcelona, el millor museu del món? Sovint, quan sentim a parlar de Goya, Velázquez, El Greco, Degas, Rodin, Andy Warhol, pensem en el Louvre, l'Hermitage, el MoMA o el Prado. Doncs molts de vosaltres tindreu alguna sorpresa. No us sentiu culpables, però als guies habilitats, això de descobrir-vos nous tresors ens agrada molt. La ciutat de Barcelona compta amb 73 espais expositius, entre públics i privats. Però què hi trobem? Doncs n'hi ha per a tots els gustos. Per exemple, voleu fer un viatge a l'Egipte faraònic sense moure-us de Barcelona? Doncs aneu al Museu Egipci. Entre les 300 peces que s'hi exposen destaca una estela amb una de les poques imatges que hi ha al món de Cleòpatra Setena. Sí, la mítica Cleòpatra tan popular gràcies a Hollywood. Precisament, una de les dissenyadores de vestuari que treballaria a la meca del cinema en Cecil B. DeMille i apassionada del món egipci era la Natasha Rambova, qui s'acabaria casant amb l'actor Rodolfo Valentino. Algunes de les peces egípcies que va aconseguir es troben en aquest museu de Barcelona. I si us agrada l'art precolombí, maia, asteca, inca, l'art africà o el del Nepal i l'Índia, aneu a la seu del Museu de Cultures del Món del carrer Montcada, just davant del Picasso. Sobresurt l'escultura d'un petit Buda en dejuni, datat entre els segles II i III, provinent de l'Afganistan. Només n'hi ha 3 al món, o un pectoral o rei Miro, de fusta de l'illa de Pasqua del segle XIX. Va pertànyer al poeta Tristan Tzara, creador del moviment dadaista. Algunes de les peces d'art precolombí exposades a l'últim pis van ser propietat de la ballarina Tórtola Valencia, qui va ser la imatge dels perfums La Maja. Si fem un salt en el temps no podem deixar de banda el Mnac, a Montjuïc. Té les col·leccions més importants del romànic, gòtic o el modernisme, però el que passa inadvertit és la modesta col·lecció dedicada al Renaixement i al Barroc. Sabeu que hi ha obres de Fra Angelico, Rubens, Goya, Velázquez, Tiziano, Tintoretto, El Greco, Canaletto, Rodin o Fragonard? I encara més, només el Thyssen de Madrid i el Mnac de Barcelona tenen alguna obra seva. De qui estem parlant? Doncs del creador del mític quadre El Crit, Edvard Munch. El Mnac conserva l'obra titulada Retrat de Thor Lucken, on hi apareix representat qui va ser l'advocat del pintor noruec, amb un secret. Si observeu la màniga del retratat, hi trobareu un element simbolista dissimulat, una parella de nuvis davant d'un llac. Més sorpreses? Doncs seguim, i ja que hi som a Montjuïc, anem cap a la Fundació Miró, perquè a banda de l'obra de l'artista que porta el nom del museu, un espectacular edifici de l'arquitecte Josep Lluís Sert, també s'hi exposen peces que van pertànyer a artistes amics del pintor. Així, es conserven obres de Calder, Henri Matisse, Chillida, Balthus. I si us agrada la moda, doncs passeu-vos pel Museu del Disseny a la plaça de les Glòries i té tota una planta plena de vestits, com el mític Delfos, dissenyat per Mariano Fortuny, el fill del pintor català Marià Fortuny, qui viuria en un palau a Venècia que ha esdevingut el seu museu. Un Delfos que va descriure les seves obres l'escriptor francès Marcel Proust. També trobareu vestits de l'anglès Charles Frederick Worth, qui es traslladaria a París i crearia les desfilades de moda. Si us agrada l'art contemporani i a banda de la col·lecció que posseeix la Caixa o el MACBA, podeu apropar-vos a la Fundació Sunyol, a la seva nova seu a prop del Camp Nou. Un espai modest però que compta amb obres, atenció, de Miquel Barceló, Man Ray, Giacometti, Richard Avedon, Andy Warhol o Picasso. I abans de sortir de la ciutat, recordeu que si encara no us sentiu cridats per tots aquests tresors, podeu provar amb el Museu de la Xocolata, el de carrosses fúnebres al cementiri de Montjuïc, únic al món,
el Museu dels Autòmates al Tibidabo, que va voler comprar amb Walt Disney a cop de talonari, el Museu del Cannabis, el del Perfum, amb flascons que van pertànyer a Maria Antonieta, Grace Kelly o dissenyats per Salvador Dalí, o el de la perruqueria, la col·lecció més important que hi ha situada en un petit espai del saló que en Rafael Pagès té a la Rambla de Catalunya, amb peces que van del món egipci a l'actualitat. Hi ha un braçalet fet amb cabells de Maria Antonieta i Lluís XVI o una saleta amb la història dels assecadors de casc i de mà. Ja fora de la ciutat trobem el Cau Ferrat a Sitges, amb, entre d'altres peces, un parell de grecos, i ben a prop, a Vilanova i la Geltrú, la Biblioteca Museu Víctor Balaguer, un dels primers museus de Catalunya amb molta pintura catalana i un espai dedicat a obres del Prado en dipòsit. Hi trobareu Goya, el Greco o Rubens, entre d'altres. A la muntanya de Montserrat molta gent hi va a veure la Moreneta. Us recomano, bé, és una obligació entrar al museu. Tindreu la sensació de viure un somni, i no exagero, està considerada una de les pinacoteques més importants de tot l'estat. Anoteu: un Caravaggio, un Greco, un Tiepolo, Monet, Degas, Pissarro i algunes de les obres més conegudes de Ramon Casas. En fi, ja veieu, en començar us desafiava a l'hora de considerar Barcelona com el millor museu del món. I és que està molt bé viatjar a d'altres països, però de vegades el que tenim a poques parades de metro ni tan sols ho coneixem. Hi trobem tresors dels grans mestres de la història de l'art. De fet, considero un privilegi poder anar de l'Egipte faraònic a Llatinoamèrica o al Nepal, o gaudir d'obres de Goya, Velázquez, Munch, Degas, Rodin, sense moure'ns de Barcelona. Redescobriu la ciutat i consulteu-nos els guies habilitats per desvetllar-vos les històries que s'amaguen darrere d'aquestes peces de primer nivell. Sovint, conèixer com han arribat aquí és digne d'una novel·la de misteri. Preneu nota i feu els deures. Com es diu popularment, Barcelona no te l'acabes mai. Gaudiu-la, això sí, a poc, en petites dosis. No fos cas que agafeu el mal d'Stendhal. Una salutació cordial i el nom dels guies habilitats, moltes gràcies.